Bon dia. En el pòster que presentem enguany al Recercat, la Federació d'Instituts d'Estudis del País Valencià, expliquem el projecte de la revista Bastida, que és la nostra publicació. Aquesta revista és de periodicitat semestral i va aparèixer per primer cop el 2019. Ara mateix aportem 3 números més 2 revistes especials. La diferència és que en els números ordinaris hi ha una sèrie de seccions que hem definit per tractar temàtiques d'interès per als centres d'estudis i també per als arxius, museus i biblioteques locals i comarcals. Pel que fa als números especials, els dediquem a publicar els treballs guanyadors dels Premis d'Investigació Jove, que és una iniciativa que ja hem explicat en altres ocasions en pòsters del Recercat i que de fet ara tot just acabem de rebre d'impremta el segon número especial amb els treballs guanyadors de l'any passat. Bé, la revista és gratuïta i es difon per correu postal a vora 300 punts de distribució d'arreu del País Valencià que conformen per una banda els centres d'estudis i per una altra banda un recull de biblioteques, museus i arxius locals i comarcals. És una revista que ha tingut molt bona acollida i que per a nosaltres és un pilar de la feina que fem com a federació.